Iniciem avui aquest cicle de quatre taules rodones titulat Usos socials del català, que representa l'informe transversal que l'Institut d'Estudis Catalans pensa fer cada any sobre un tema que pugui interessar al públic en general, no només als lingüistes, sinó també al públic en general. La llengua, des de fa més d'un any, sobretot des de que es van estendre d'una manera més reiterada i més explícita totes les dades sobre el seu ús, ha adquirit un protagonisme bastant important. I a tots ens preocupen, a tots, a totes ens preocupen les dades que es van donant sobre la utilització de la llengua. L'any passat, l'Institut d'Estudis Catalans va publicar un informe que era sobre la Covid. I aquest any ens va semblar que aquest informe transversal havia de versar sobre la llengua, perquè potser era un dels temes més rellevants que havia aparegut a la premsa, normalment, als diaris, de què se'n parlava més, que havia fins i tot suscitat l'elaboració d'un pacte nacional per la llengua, de plans sectorials d'actuació sobre la llengua en el sector, en l'àmbit de la jurídic, també en l'àmbit de les universitats i la recerca, etc. I bé, aquest informe transversal de l'Institut compta amb el fet que l'Institut és un organisme, un ens, que és pluridisciplinari i, per tant, comptem amb especialistes de totes les matèries. Això és el que fa que qualsevol objecte d'anàlisi que puguem abordar concentra diverses mirades gràcies a aquesta pluridisciplinarietat. Jo penso que aquest és un dels actius que té aquesta casa, que un objecte que en si, lògicament, com tots els objectes de coneixement, són polièdrics, són multifacètics, des de dintre de la mateixa institució es poden organitzar mirades diferents, estructurades, sobre aquest mateix objecte. En aquest cicle, sobre els usos socials del català, s'organitzaran quatre taules rodones, el dia 8, el dia 10, el dia 23 i el dia 24, totes durant el mes de novembre. Dues són bàsicament sobre estat de la llengua en determinats àmbits. N'hi ha unes altres dues que plantegen qüestions potser una mica diferents, qüestions a l'entorn de la temàtica d'aquell àmbit. Per exemple, en el cas del català en la comunicació de la ciència, es plantegen interrogants sobre el grau de satisfacció o insatisfacció de la utilització de la llengua pròpia en el món de la comunicació científica. O, per exemple, en el cas del català a les tecnologies, que és una mica híbrid, és combinat de forma que es toca el català dins de les tecnologies i les tecnologies per al català, que són dues coses diferents. Avui també tindrem el goig d'assistir a, diem, tres presentacions, dues de les quals tractaran sobre la qualitat de la llengua, una des del punt de vista de la producció en els usos públics i una altra des del punt de vista de la percepció i una altra sobre l'estat de la llengua, les dades quantitatives i qualitatives sobre la vitalitat de l'ús del català. Encetem, doncs, avui aquest debat, que comptarà amb la participació d'Isidor Marí i Miquel Àngel Pradilla, en primer lloc, després d'Oriol Camps, tots ells membres de la secció filològica, i en tercer lloc intervindrà Manel Castellet, membre de la secció de Ciències i Tecnologia. A mi em sembla que no em toca res més que desitjar que tinguem un debat profund i que els resultats d'aquest debat, no només les intervencions, sinó també el resultat d'aquest debat, pugui ser objecte d'una publicació en paper i digital que figurarà dintre de la col·lecció dels informes de l'Institut. I dit això, només, després de tornar-vos a donar la benvinguda, passo la paraula a la meva col·lega Mercè Lorente, que en substitució del president de la secció filològica, Nicolau Dols, serà la que moderarà la taula rodona que avui ens ocupa. Moltes gràcies. Moltes gràcies.
Bé, suposo que aquesta moderació per substitució serà fàcil, ho han posat fàcil tots els participants, tant el president de la secció filològica, en Nicolau Dols, perquè ja n'havia parlat amb els participants, ja s'havien passat documents, ell havia enviat una bateria de preguntes a cadascun d'ells. L'única cosa que jo vaig posar cullerada en aquest paper de substituta va ser: n'hi ha massa de preguntes. A les 6 de la tarda la idea és que hem de ser fora i hem de donar temps perquè la gent pugui realment fer el que volíem fer, que era xerrar, és a dir, debatre entre nosaltres i amb les persones que també són observant aquest acte en línia i que podran participar. Per tant, el que he intentat, doncs, agrupar algunes de les preguntes, algunes ja es contestaran bàsicament amb els textos que els nostres participants han preparat, però després del que es tracta és que puguem anar creuant o improvisant o puguem, amb la intervenció de tothom, doncs, fer realment que el debat sigui viu i que es transformi allò que volíem fer, que no fossin presentacions estàtiques, sinó en un cicle de xerrades, la primera dels quals és avui. Doncs, si us sembla, ja podríem convidar els participants que seguin a la taula i comencem. Seguint l'ordre del dia proposat, començaríem per la primera intervenció, que és una intervenció dual de dues persones, Isidor Marí, que és en línia, i Miquel Àngel Pradilla, que és aquí a la sala. Suposo que la primera intervenció la farà Miquel Àngel, però Isidor, en qualsevol moment, demana'ns pas i podràs intervenir. I en comptes de dir comenceu, jo ja us llenço la primera bateria de preguntes que havia preparat el president de la secció filològica. Ell feia referència en les enquestes que aquests dies ens han tornat a aparèixer a la premsa, algunes com si fossin noves, que no ho eren tant, a l'Ajuntament, la Plataforma per la Llengua, i la pregunta fonamentalment que ens plantejàvem és: tots aquests resultats d'enquestes sobre els usos socials del català, tindríem la possibilitat, no hi hauria manera de tenir unes dades comparables de tot el domini lingüístic i de manera més regular, de manera que no tinguéssim sempre la sensació que no podem comparar unes dades amb unes altres? I després, bàsicament, la següent pregunta era: amb les dades actuals, encara que siguin fragmentàries i asíncrones, hi ha manera de fer-se una idea real de la vitalitat del català? Doncs endavant. Bé, molt bona tarda a tothom. Deixeu-me dir que em sento molt ben acompanyat a la taula i, per descomptat, molt ben acompanyat a la sala. Moltes gràcies per la vostra assistència. Bé, una mica en aquest estil molt directe que ens han demanat, dialogant, sense estendre'm gaire, cosa que em resultarà bastant complicada i els que em coneixen ja ho saben. A veure, disposem d'un conjunt d'agents que es preocupen per la llengua i, en conseqüència, des dels seus hàbitats el que fan és establir mecanismes de control per intentar generar coneixement sobre el seu estat. Arriben des de llocs molt diversos i, en conseqüència, en arribar des de llocs molt diversos no responen a metodologies unificades, per descomptat. Sí que hi ha denominadors comuns, perquè en definitiva estem parlant de demoscòpia i la demolingüística no deixa de ser un element important en l'àmbit de la demoscòpia, però això ho haurem d'entomar tal com ens arriba, perquè són dades que, si som capaços d'interpretar-les correctament, ens aporten informacions. El que sí que nosaltres hem de fer, diguem-ne corporativament, i aquest nosaltres és difús, és intentar definir un mecanisme, una eina, un institut de sociolingüística, digueu-li com vulgueu, a partir del qual puguem generar dades seriades, molt destinades, no?, a cobrir aquells espais informatius que ens interpel·len, no? En aquest sentit, ja us he de dir que, a veure, la llengua catalana compta amb un seguit d'enquestes d'autèntica excel·lència. Enquestes que, en formats diferents, doncs van
van anar atenent a les necessitats del moment. Fins al tombant del mil·lenni, diguem així, la idea era saber de les competències i, per tant, no es preguntava tant pels usos. A partir del 2000, precisament a partir del 2001, es va començar a preguntar pels usos, perquè hi va haver un canvi de paradigma en la percepció del futur de la llengua. Era el moment en què ja vam començar a posar damunt de la taula el fet que la llengua es debatia en els usos, i fonamentalment en els usos interpersonals vinculats a la privacitat. Per tant, a partir d'aquí sí que hem començat a fer dades seriades sobre usos en els diferents territoris. La més llarga de totes és la del País Valencià, per exemple, tot i que hi ha hagut apagades demolingüístiques en moments on el poder ha volgut justament deixar-nos a les fosques, però sí que ja respon pràcticament la segona pregunta, si m'ho permets. Sí que amb les dades que tenim podem fer una radiografia. Sempre estem parlant de tendències. És una foto fixa dels grans eixos de la comunicabilitat de la llengua catalana en el seu ecosistema històric. Per tant, d'una banda, ens cal una eina per a treballar molt millor amb dades perfectament comparables, contrastables i dels diferents territoris, i de l'altra, amb el que tenim, déu-n'hi-do les informacions que tenim. I quines tendències et sembla que s'estan veient en els darrers anys? Les tendències, evidentment, són molt negatives. Són tendències, sobretot el que ens ha preocupat moltíssim, són els usos lingüístics. Avui, si m'ho deixeu centrar a mi, us diré que més enllà, diguem-ho així, de la minorització que tenim a l'àmbit de la llengua catalana en general i a Catalunya en particular, la minorització que tenim en relació al col·lectiu de llengua inicial i de llengua d'identificació, penseu que a Catalunya, diguem-ne, el col·lectiu de llengua inicial, de llengua catalana que han rebut a la llar no arriba al terç de la població, estaríem parlant d'un 31%, enfront d'un 55% del castellà, un 52% del castellà. Més enllà, diguem-ho així, d'aquesta minorització on hi ha, ja hi entrarem en el seu moment, un factor clau, que és el factor demogràfic, juntament amb d'altres factors, el factor demogràfic serà central en aquesta història. Més enllà d'això, el que hi ha és una crisi d'usos potentíssima, on, diguem-ho així, totes les fatalitats han anat confluint ja a partir d'un període de nebulosa en la identificació del que estava passant, han anat confluint, o sigui, a partir d'una globalització que ha potenciat les llengües hegemòniques en àmbits comunicatius incipients, com ja sabeu, els reptes digitals, allí on el jovent, en definitiva, viu instal·lat, dormint, etc. Tot plegat, aquest conjunt de fatalitats, ha tret fluïdesa a l'ús de la llengua catalana en el seu ecosistema històric. I aquí veiem aquestes dades. Les dades que tenim, i acabo aquí, ja que parlem de grans magnituds, és el concepte de llengua habitual. El concepte de llengua habitual que ha generat molta tinta perquè no s'ha entès ben bé què volia dir llengua habitual. La llengua habitual, com a constructe demolingüístic, allò que ens diu és no és la llengua en exclusiva, sinó la llengua predominant. La llengua predominant. A Catalunya tenim un 36% de llengua habitual, actualment. Teníem un 46% el 2008, que va caure, perdó, el 2003, que va caure al 35%, menys que ara, el 2003-2008. Després, a partir del... coincidia, òbviament, amb l'entrada de les grans migracions, entre més gent que no té aquesta llengua, no la utilitza i el pes de l'autoctonia que l'utilitza baixa. A partir d'aquí hi ha hagut una estabilització d'aquestes dades, però la tendència, òbviament, és una tendència important amb un decalatge molt important a favor del castellà. Aprofitarem que l'Isidor Maria ha demanat la paraula, si podeu donar-li entrada. Si em sentiu, complemento aquesta explicació que ha fet Miquel Àngel Pradilla, dient que, efectivament,
necessitem, diria que com l'aigua, necessitem un informe acadèmic, solvent, independent de les prioritats o preferències de les institucions polítiques, un informe acadèmic complet per al conjunt del territori. I és llàstima que l'hàgim deixat de tenir, perquè fins al 2015, si no estic equivocat, hi havia cada any un informe sobre la situació sociolingüística de la llengua catalana en el conjunt dels territoris i es va deixar de fer aquest informe. Això fa que actualment hi hagi una pluralitat d'impressions, algunes molt tremendistes, que diuen que la llengua catalana està a la vora de l'extinció, cosa que no és veritat, o altres que potser doncs, són excessivament cofoistes. Jo crec que aquí el que falta és aquesta valoració independent i centrada en les possibilitats de recuperació de la llengua catalana, que hi són. I, evidentment, el que no es pot fer és dir que el català està en una situació d'extrema dificultat sense dir com se n'ha de sortir, perquè se'n pot sortir. I això és el que hem de fer, parlar de com en sortim. Moltes gràcies. Per continuar amb la idea de la conversa, si em permeteu, en comptes de continuar amb aquestes qüestions de dades qualitatives i quantitatives més macro, voldria introduir els altres participants de la taula. En el cas de l'Oriol Camps, que ens parlarà sobre la qualitat en usos públics, la pregunta inicial era obligada. Recentment s'ha creat l'Observatori de la Qualitat Lingüística a la secció filològica i era una bona ocasió per explicar a un públic més obert quins objectius té i quin és el primer informe que s'ha fet sobre falques publicitàries i què n'heu de dir sobre tot això, per veure que són visions diferents. El primer objectiu, que és el que sempre he de dir, és el coneixement, és a dir, el coneixement científic, en tot cas, de com va això de la qualitat del català. Perquè el que tots tenim són impressions, no? No sé qui ho fa molt malament o aquell altre parla bé, no sé què, però el que necessitem és saber quins tants percents d'encert i d'error tenim en el conjunt dels usos públics i una mica a on va parar l'Observatori és això, a intentar saber en quina situació estem. El que passa és que no podem fer-ho d'una manera global perquè no l'abastem, és a dir, que hem d'anar per sectors. Per això hem començat per un sector, en aquest cas les falques radiofòniques, perquè és un sector dominable de moment, perquè de moment són dues persones a treballar en això. Suposo que quan tinguem això, quan tinguem més dades d'aquí un temps, doncs es podran fer estudis sobre, diguéssim, uns estudis més globals sobre la qualitat de la llengua. Després tenim un segon objectiu, que també és una mica més a llarg termini, que és que les persones que vulguin, els puguem, que ens ho demanin o que ens ho acceptin, els puguem assessorar perquè millorin la seva manera d'expressar-se. Per això, primer hem d'haver demostrat que sabem observar la qualitat tal com va. L'informe en concret aquest de les falques és un informe molt detallat perquè estàvem treballant amb 103 falques, però són 103 mitjos minuts, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, són textos, discursos molt curts i per tant, on havíem d'anar és el detall. De fet, pensem que la qualitat és una qüestió de detall. Tots ho sabem quan anem a comprar una roba, el que ens mirem és si està ben cosida, no? I això és una qüestió de detallet. Doncs quan mirem la llengua també hem de mirar si està ben pronunciada, si les paraules estan ben encertades, si les construccions sintàctiques que es fan servir són adequades, pertanyen al català o són una imitació d'una altra llengua. Tot això doncs són un seguit de detalls. Per tant, hem fet un informe basat en aquests detalls. El que puc dir, allò per dir quina sensació tenim, doncs de les conclusions diem que hi ha una quarta part de les falques que tenen algun error. I error vol dir doncs una paraula que no correspon al català, una construcció incorrecta, coses d'aquest estil. Però el conjunt, doncs, predominen els bons usos sobre els errors. Poc més, o sigui, això seria una quarta part, poc més d'una quarta part, o sigui, per l'altre extrem, doncs n'hi ha
Doncs això, poc més d'una quarta part que presenten un resultat òptim. És a dir, estan ben dites, estan ben escrites, estan bé en total. Aleshores, entremig, el que trobem són inadequacions. Sortir del registre, no? Allò que acabes de dir, m'has tallat el rotllo, i aleshores a continuació diuen somniar. Dius, home, per això ho diuen els poetes. En aquest tipus de llenguatge s'havia de dir somiar, que a més és el verb que està posat com a principal en el DIEC, en el diccionari nostre. Bé, la cosa va per aquí. Donarem entrada, si us sembla, doncs, al tercer participant de la taula, perquè havíem parlat de dades qualitatives o dades, sobretot, d'anàlisi sociolingüística. Ara estàvem veient una eina que just s'ha posat en marxa per avaluar la qualitat dels usos públics en alguns sectors. I la intervenció de Manel Castellet directament és una intervenció que apel·la a les reaccions individuals a la qualitat de l'ús de la llengua. És a dir, els parlants perceben que ho fan bé, que ho fan malament, se senten insegurs, o directament ens proposava una pregunta com ens avergonyim quan parlem o escrivim malament. En això sembla que has detectat un cert canvi en aquestes percepcions, no? Sí, bona tarda. A veure, jo he de dir que jo no sóc ni filòleg, ni lingüista, ni sociolingüista, per tant, sóc, però fa anys que observo l'ús que fan del català i la qualitat del llenguatge les persones que parlen, doncs, diguem-ne, o en públic o bé davant d'àmbits, que essencialment aquestes persones influeixen sobre els que els escolten. Jo no puc parlar de xifres, no? No puc parlar de percentatges, no? Però sí que de la impunitat amb què som capaços, i dic la primera persona del plural, no? Som capaços de parlar malament el català sense avergonyir-nos, no? Alguns sí que ens avergonyim més que altres, però això. A veure, quan hi ha una persona que parla amb un grup entre particulars, sigui la família, sigui amb una tertúlia, no una tertúlia de ràdio ni de tele, no? D'això, bueno, la influència del català que pugui usar una persona té una incidència, diguem-ne, bastant reduïda, no?, sobre els altres. Però quan aquesta persona pot actuar en públic, per exemple, els mestres, els ensenyants de batxillerat, els professors d'universitat, bueno, els mitjans de comunicació, els metges, esclar, la influència del seu llenguatge pot ser molt superior, sobretot en aquells en què parlen cada dia amb els mateixos públic, no? Per exemple, tots els ensenyants, no? Podríem dir això, no? Bueno, massa sovint el català emprat és deficient, massa sovint el català emprat és deficient, no? Llavors, esclar, a vegades atribuïm als joves, diguem-ne, que no parlen prou bé, que no parlen d'això, que tenen... Els joves, primera entrada, sempre tenen dret a tenir el seu argot, això a part, no? Però vull dir que quan volen parlar el català, això a vegades no parlen bé així. Però, bueno, si els mestres fuixejaven, si els professors dels instituts o els col·legis fuixejaven, si el professor universitari deixava bastant que desitjar, no podem exigir llavors a l'alumne que està estudiant o que acaba la carrera que el seu català sigui això, perquè la influència que ha rebut és molt forta, no? Ara he dit una cosa, hi ha unes paraules que a algú potser li sonaran com un escàndol, no? Perquè he parlat dels mestres, dels professors, com si ells fossin els culpables. No, ells no són els culpables directes, però són els transmissors. I ara vaig anar-me'n una mica endarrere, vull dir, va haver-hi un moment en què l'ensenyament primari va ser obligatori, això parlo dels anys 70, no hi havia, bueno, sí que hi havia català, però vull dir, no hi havia català a les escoles, però va augmentar la massa d'alumnes de primària d'una forma espectacular. I això va comportar un augment de la massa de mestres, també, i de la massa de professors d'institut. I, bueno, i això sí que és una dada
que està ben estudiada, que és que en el moment en què tu augmentes la massa, disminueixes la qualitat. Disminueixes la qualitat, a no ser que siguis molt prim mirat. No? Jo crec que això ha influït bastant en que s'usa d'una forma així, sense pensar-hi, no? El català de forma malament. Molt bé. En Manel Castellet ens ha obert un dels temes que també estan enfocats a les altres participants a la taula, perquè ell ha posat el focus en sectors de persones que fan usos públics, més o menys reduïts, però que els metges, els ensenyants, per tant, hem obert la porta dels sectors. Una de les preguntes que el president havia adreçat al PAC Isidor Marí Miguel Àngel Pradilla era: el document científic transversal d'enguany, aquest que encetem avui, pretén estudiar els usos socials de la llengua per sectors. En quins sectors creieu que hi ha més dificultats per a la normalització? Aquesta vegada deixarem que l'Isidor comenci. L'Isidor té el micròfon obert, doncs endavant. Gràcies. Jo crec que la intervenció d'en Manuel Castellet ha començat a introduir una distinció que és especialment important. Ell es referia a la qualitat dels usos públics, a la importància dels usos públics per a la qualitat de la llengua i a la menor importància que tenen, en aquest cas, els usos particulars. Doncs bé, aquesta distinció entre els usos particulars i els usos públics o professionals, en diria jo, crec que és essencial per aclarir com hem d'actuar perquè la quantitat i la qualitat de l'ús del català pugui prosperar. Perquè, certament, les persones poden aprendre català, i això és una condició bàsica, tenir la capacitat d'utilitzar-lo, però també han de tenir l'oportunitat d'utilitzar-lo. I aquesta oportunitat d'utilitzar-lo la fa possible o la nega l'existència d'això que es diu disponibilitat lingüística en les activitats professionals de les organitzacions. I clar, en el nostre cas, les persones que viuen en determinats contextos en què la població de llengua pròpia catalana és bastant mínima i es troben que, a més, les entitats i les organitzacions del seu entorn no li respecten la possibilitat ni li ofereixen la possibilitat d'usar el català, evidentment no ens pot estranyar que l'ús del català no pugui créixer d'una manera natural. Per tant, ja no m'estenc més, el que crec que hauríem de fer és fixar l'atenció en el comportament lingüístic de les organitzacions, empreses i professionals, perquè és aquí on podem desencadenar una facilitat d'ús del català amb una infinitat de relacions. Cada dia, cadascú de nosaltres té un nombre molt gran de relacions amb professionals i entitats i empreses de tot tipus. Això de la disponibilitat lingüística teòrica no és satisfactori. Hauríem de tendir al que ja és general al Canadà en la política federal, en la política de l'Estat federal, que és reclamar l'oferta activa del català. És a dir, que els professionals no hagin d'esperar, o les empreses no hagin d'esperar que els clients ho demanin, sinó que facin visible físicament i amb la primera relació, amb la primera interpel·lació amb els clients, que poden utilitzar el català. I això segur que facilitaria que el coneixement passiu que han adquirit alguns s'activi, que és una de les necessitats que tenim. Si m'ho permets, completaria aquestes paraules de l'Isidor, que les subscric absolutament. De fet aquesta una idea força quan en el document que vam elaborar, que servís d'element de debat per al Pacte Nacional per la Llengua, en tractar, diguem-ho així, del món socioeconòmic, era una idea clau, no? Com aquests comportaments col·lectius acaben influint en els individuals, com hem d'insistir moltíssim en aquest apartat. Però a mi m'agradaria aprofitar per comentar que una de les grans empreses públiques que tenim és l'ensenyament. No vull deixar
passar per alta aquesta qüestió. És a dir, parlàvem de la modelització lingüística, és a dir, parlàvem de planificació del corpus, però també hi ha planificació de l'estatus aquí. I ens hem acabat adonant, després de, jo diria, d'una fase de relaxament que devia començar el tombant del mil·lenni, que el model de conjunció lingüística, entès com a vehicularitat, si no exclusiva, sí, central de la llengua catalana, havia fet aigües per tot arreu, fins al punt que no se'l reconeixia a una bona part dels àmbits urbans, no? Per tant, diguem-ho així, hem de modelitzar una llengua que un dels usuaris, o col·lectiu d'usuaris que marquen l'exemplaritat lingüística, no la fa anar. Fins i tot contravenint, en definitiva, allò que pensàvem que la llei, la nostra llei, ens deparava, no? Bé, és una cosa important, és una cosa clau que siguem capaços de col·locar la llengua a tot arreu, a tot arreu, perquè a partir d'aquí podrem parlar efectivament d'aquesta modelització lingüística, i en aquesta modelització lingüística m'imagino que després també hi podrem entrar una mica, ens n'adonarem una mica d'alguns temes importants que no podem perdre de vista, i és com actualment la normativitat contemporània ha fet canvis substancials, l'entenem de manera diferent, i com ens acabem trobant amb una mena de prescriptivismes populars de base molt identitària que acaben qüestionant allò que anomenem la teoria de la llengua estàndard, que encara continua tenint un pes molt important i que en llengües minoritàries com la nostra no ha de deixar de tenir. Bé, seguim amb el tema dels sectors que fonamentalment esteu analitzant o que heu començat a analitzar l'Observatori de la Qualitat Lingüística, són els mitjans de comunicació, el sector de la publicitat, que és una part molt important i no sempre lligada als mitjans que coneixem, sinó que són empreses externes. És imaginable un bon ús públic de la llengua avui en dia sense l'apuntalament de lingüistes professionals? Mira, hi ha gent que ho fa molt bé i no se sap que l'estiguin apuntant, diguéssim, que s'ho fa, és a dir, hi ha gent que parla bé perquè s'ha proposat de parlar bé i va tirant i ja està. Ara, això és que és possible individualment, d'un a un, per gent que s'ho ha proposat, socialment jo crec que no és possible, és a dir, fa falta que hi hagi l'apuntalament aquest dels lingüistes, perquè per l'altra banda tenim la pressió contínua de la llengua dominant, en aquest cas el castellà, i l'anglès, que comença, vaja, ja fa temps, que també fa pressió sobre la nostra. Aleshores, els lingüistes ens han de servir bàsicament per tenir almenys uns sectors, unes illes, que parlin, no diré perfecte, però una mica més bé, no? I en aquest sentit, jo crec que els mitjans de comunicació del Principat, en principi, en podem estar contents tot, i que sempre podem trobar alguna cosa que no funciona. Però això, que hi hagi una certa llengua model, diguéssim, en determinats, és a dir, sempre, en determinats programes. No podem dir tota la llengua de la televisió és un desastre o tota la llengua de la televisió és perfecta. No, la llengua de la televisió i de la ràdio depèn del programa en què estàs. És més bona o més bona. Més modèlic en aquest sentit de presentar models que es puguin seguir, o no tant, o gens, perquè hi ha vegades que no ho és gens. Però el que no podem fer és dir, no hem de fer mai cas de la tele, saps? Perquè, esclar, la tele ens està ajudant a tenir el català en públic i, a més, a fer-ho en determinats programes molt bé. I esclar, també en altres moments ens en surten coses que no, paraules o maneres de dir o el que sigui que no voldríem sentir en públic, però no és fàcil de dir fins on podem arribar. Ens és molt difícil, i jo crec que aquí al Principat ens passa, saber quina part de la llengua que ens agrada tant de parlar i tot això no pertany a l'estàndard, o sigui, no s'hauria de fer servir en llocs públics. Jo no m'estiro els cabells perquè no me'n queden, però quan diuen que en un informatiu que algú l'han posat a la garjola, doncs francament trobo
que això no pertany al registre formal en què hauríem de parlar. I no acabem de saber, perquè és clar, la paraula garjola és molt maca, però vull dir, no pertany al registre informatiu, per dir una cosa. Aleshores, no acabem de saber on s'acaba l'estàndard, per dir-ho així, on s'acaba la llengua formal i on comença doncs, la llengua que podem fer servir per estar per casa, que sí, que hi ha moltes paraules que són boniques i interessants, però que no tenen per què sortir en un informatiu i potser sortiran en una ficció, és una altra qüestió. Has obert el meló de la variació, que l'abordarem, però jo ara, com que ja comença a haver-hi preguntes també en línia, si us sembla, després d'haver fet un parell de torns aquí amb els participants, ens aturem perquè Toni H. Punt, no ho sé més, com es defineix la qualitat? Diu, ben pronunciada seguint quina varietat lingüística, seguint la norma, 25% de les falques tenen errors. El que pregunta sobretot és sobre quin concepte de qualitat ens movem. És adequació, és només qüestió fonètica, en aquest cas, si podem aclarir alguna cosa més. Sí, que podem, sí, per quan em donis la paraula. I una altra pregunta que tenim, a què ens referim quan parlem de l'ús identitari de la llengua? Com a contraposar a l'ús estàndard? I contesta en Nicolau Dols, que és en línia. Per a mi es refereix a les persones que s'erigeixen a les xarxes socials en àrbitres de la correcció lingüística. En general, recomanen usos que són limitats als seus dialectes i no tenen en compte la perspectiva general de la llengua. Si voleu comentar sobre la noció de qualitat o aquesta percepció de... Sí. Es parla pitjor? Per què es parla pitjor? En què parlem pitjor? Vull dir, amb el tema aquest de les variants de la llengua, no crec que sigui el problema. No sé si sigui el problema. És a dir, hi ha una llengua estàndard, d'acord, hi ha una llengua estàndard, no? Que és el que ens ensenyen quan ens l'ensenyen bé a l'escola, no? I és la que teòricament haurien d'usar els mitjans de comunicació tots, Que jo diria que en els programes informatius són correctes, però els programes no informatius no són correctes. I quan amb un informatiu diu home garjola, llavors no és problema del llenguatge, és problema de que no han sabut agafar el terme adequat per un informatiu, Perquè l'informatiu no hauria de ser una cosa distesa, sinó formal, no? Podríem dir formal. Amb això que parlava de les variants de la llengua, de la fonètica, jo crec que aquest no és el problema per mi. Per mi no és el problema. És el problema. Si una paraula un lleidatà la diu amb un accent, un d'Andorra, un pèl diferent, això. El problema és quan, aprofitant que en diferents regions d'àrees de Catalunya es pot expressar fonèticament, s'acaba agafant una fonètica castellana. Una fonètica castellana. Per exemple, la paraula però, que està dient mig món, ara aquí a Catalunya, no és perquè siguin lleidatans o no és perquè siguin d'això. Jo estic convençut que el però és pel castellà. No? I això és el que jo trobo que s'hauria de mirar, d'evitar, que en un lloc del domini lingüístic la L facin tancada perquè la fan tancada i vol el que sigui, no? Doncs això perfecte, no? Però jo crec que quan aquí a l'àrea de Barcelona ho absorbim és pel castellà. Bé, però la qualitat de la llengua. La qualitat de la llengua jo diria que és un sintagma que posa a prova allò del llenguatge connotatiu i del llenguatge denotatiu. No? Diguem-ne, en el llenguatge d'especialitat el que voldríem seria donar una significació al sintagma, en aquest cas amb una transparència semàntica inequívoca, i no és el cas. La qualitat lingüística per a uns és interpretada en un pol per un purisme, és allò del més fabrista que Fabra, en definitiva, per uns guardians d'unes essències que d'alguna manera esmenen qualsevol intervenció pública que s'allunya d'aquell
i aquella definició, no?, de qualitat lingüística hiperpurista. No? I de l'altra hi ha els que acaben legitimant el catanyol, per dir-ho d'alguna manera. El catanyol, d'alguna manera, també amb espai teòric al darrere, com la hibridació lingüística inevitable en contextos de multilingüística. Al vell mig de tot això hi ha gradacions molt diferents i hem de ser capaços de donar resposta al que volem que siga la qualitat lingüística. Avui, ja ho he dit abans, ja ho he insinuat abans, entenem que hem deixat al marge, diguem-ho així, aquell prescriptivisme del correcte i de l'incorrecte. Hem entrat amb l'adequació comunicativa, hem entrat, per tant, a considerar la llengua en el marc d'un repertori lingüístic cada cop més divers i matisat, on l'hem d'emprar adequadament. Òbviament, si això el legislador Mariu va definir molt, molt bé en el seu moment, diguem-ne, la varietat estàndard no és la llengua normativa, però la normativa és l'esquelet, n'és l'esquelet de la varietat. Regeix, d'alguna manera, la normativa, aquest esquelet. El que comentàvem abans d'aquestes inadequacions és el resultat lògic d'una situació de minorització lingüística. Per això hem d'avançar en els dos vessants, en el del corpus i en el de l'estatus. Una de les traces més sinistres que una llengua es troba en un estadi de minorització és justament que té el repertori estilístic desestabilitzat. La gent no sap aquesta adequació lingüística com activar-la. No? Per tant, en la mesura que serem capaços de donar fluïdesa a la llengua, que vol dir que els seus usuaris negocien les formes en un marc de normalitat comunicativa, anirem avançant cap a aquest concepte d'adequació. Sense fer grans doctrines, la llengua a través dels usos acabarà negociant aquesta adequació. Per tant, bé, quedaria aquí amb aquesta resposta. Molt bé. Us sembla que ja portem mitja hora de sessió i hem llegit alguns missatges de les persones que són en línia. Potser també és hora de donar veu, perquè si ha de ser una conversa oberta, no esperar-nos fins al final, que direm ja no hi ha temps i llavors ja no hi ha ningú pot preguntar si algú vol fer alguna intervenció o una pregunta, un comentari, dels que som aquí a la sala. En Josep Moran. Un moment, Josep, que si no els de casa no et sentirien. Hi ha alguns elements expressius que la gent que els utilitza, jo crec que no se n'adona. Per exemple, pues, bueno, vull dir, són calcs que no, són, no diria normalment una, això és bo, això és bueno, però que, bueno, formes expressives a vegades sí que hi ha, o pues, oi? Vull dir, hi ha alguns elements d'aquests. Després, una altra qüestió que volia assenyalar, que és a dir, sí que estem normalitzats en l'onomàstica, concretament en noms propis, noms de carrers, de topònims, de ciutats, de tot. Un, quan surt a fora, se n'adona. Per exemple, a la Catalunya del Nord, el francès domina, rarament hi ha alguna forma bilingüe, oi? Però aquí a Catalunya, i suposo que bona part del territori de parla catalana, la nomàstica és perfecta. Alguna altra intervenció? Doncs ara em salto el guió del president, si em permeteu, introdueixo jo una pregunta, perquè han sortit ja d'alguna manera els factors, no? Quins factors són els que condicionen, s'ha parlat de demografia, de no preocupació, de no filtració, de no prous models, etc. Jo sempre tinc, hi ha una pregunta que em faig i m'agradaria que compartir-la, i fins a quin punt en aquest canvi dels anys 2000, sobretot, hi ha un canvi també ideològic social dominant, no? Fins a quin punt aquesta idea de que les llengües serveixen però no són realment identitàries, és a dir, s'ha perdut aquest element identitari, això explicaria que la gent no es preocupa si ho fa bé o malament, i llavors la pregunta és
només els passa a les llengües minoritzades, segur que els passa més, però a les majoritàries també els passa aquesta despreocupació del parlant per ser uns bons models en els usos públics. I si té a veure doncs, amb aquesta mena de pensament neoliberal de que, doncs, això, de que les llengües són simplement elements d'ús, que s'utilitzen, s'aprenen, es llencen, es fan servir, però no fa falta que ens hi preocupem gaire. No? No sé si aquest és un element que... Sí. No sé, però si... El que puc dir és que pel poc que faig servir xarxes socials, i vaja, xarxes socials i sobretot bé, coses d'internet, m'adono que el que no està corregit està mal escrit en general. O sigui, t'adones que l'ús ortogràfic, per exemple, dels francesos, no correspon, és a dir, no sembla que, ui, l'ortograf, no, hem treballat moltíssim l'ortograf. Mira, quan agafes la gent que escriu en francès a les xarxes socials, doncs està ple de faltes. No acaben de saber quan fan un singular, quan fan un plural, totes aquelles esses que no diuen tampoc les escriuen. O sigui, això en anglès deu passar bastant semblant i en castellà no cal dir-ho, quan enganxes una comunicació d'aquestes no controlada et trobes faltes d'ortografia, paraules mal triades, és a dir, el mateix que ens passa en català. O sigui que això, diguéssim, passa una mica tot arreu, no sé si això ens ha de despreocupar no. Pel que ens pugui afectar a nosaltres, però sí que és veritat que aquest ús una mica així de, mira, ja està, ja m'entendran, saps? D'aquesta mena de cosa existeix, el que passa és que no la volem, però aquesta és una altra qüestió. Jo no puc parlar de les xarxes socials perquè no hi soc, no? No hi soc. I per tant, i possiblement és un lloc important a la llengua, no? Però en el camp de no xarxes socials, la meva experiència, per exemple, amb l'ús de l'alemany per part dels alemans, o l'ús del francès per part dels francesos, com a mínim dels francesos d'una certa latitud, és perfectament correcte, entre altres coses, perquè no tenen la pressió de cap altra llengua que els estigui aquí. No? Alemanya tenen, què tenen? Tenen immigrants, esclar que tenen immigrants, han tingut espanyols, italians, de turcs, però tots acaben parlant alemany, i si no parlen alemany es queden en un gueto, podríem dir, no? Però no influeixen sobre el parlar dels propis alemanys, no? Aquí tenim una cosa que, bueno, com que hi ha un percentatge important d'habitants d'aquí, dels Països Catalans, que diuen que ells no entenen el català, no? Que no l'entenen, però llavors nosaltres tenim la feblesa, jo diria, no d'adreçar-nos-hi a la llengua pròpia. No. Això passa a vegades amb un anglès o un americà, que no t'entén i parles en anglès. Però passa sovint amb gent de parla castellana. No? Hi ha unes frases que jo m'he apuntat, i no sé on són, d'un professor de la Universitat de València, el Ferran Suari, que diu: quan parles una llengua minoritzada, el pes de la interacció sempre recau en tu, perquè sempre s'espera que tu facis un esforç per resoldre la situació comunicativa. Aquest és un punt que a nosaltres ens fa molt mal, no? Perquè o contínuament estàs en una situació tensa de dir, jo i barbo parlant en català i a veure si no m'entén allò, o acabes parlant en castellà i ja l'has fumut. Jo crec que en aquest punt no tenim prou confiança en el fet que la gent ha anat a escola. És a dir, la gent jove li pots parlar en català. Després et faran la cara que vulguin. Però jo això també ho tinc controlat, sobretot amb la canalla que encara hi va a escola. Però canalla que te trobes, vull dir, que et trobes pel carrer, veïns de casa, els parles en català i t'entenen. I et contesten. Més o menys bé, però et contesten. No? Doncs això, el que passa és que no hi tenim prou confiança en el fet que hi ha una gent, diguem-ne, no sé, fins als 40 o potser més i tot, que han anat a escola en català i, per tant, ens han d'entendre. Pots trobar-te algú que sigui un acabat d'arribar, això és una altra qüestió. Però nosaltres mateixos no tenim prou confiança en el fet que aquesta gent ha anat a escola i que ha estudiat català. I, per tant, els hem de continuar parlant en català.
I a partir d'aquí ja veurem què passa. Sí, un momentet. I això, aquest tema de l'escola, el poso una miqueta en qüestió. És a dir, hi ha poblacions de l'àrea de Barcelona, dels voltants de Barcelona, que a l'escola pràcticament no parlen català. Els profes, els mestres, els professors, sí, sí, això ja ho sé. Pràcticament. I ho sé per experiència, perquè en conec. Vull dir, esclar, llavors són gent... Conec un professor d'institut que ara parla català, vaig dir, doncs pot dir un poble perquè no passa res, de la Llagosta. Ell va néixer a la Llagosta i un dia parlant em diu, jo, fins que no tenia 11 o 12 anys, no vaig saber que existia el català. No? Bueno, aquest ha fet l'esforç després de parlar català, però vull dir, el llenguatge habitual en aquell institut no és el català, Tot això de l'immersió lingüística, vull dir, queda així, com un cartell. Sí, sí, no me'n parlis, o sigui, els meus nets viuen a la Llagosta Santa Perpètua i n'hi ha un que li he vist fer exercicis de català per l'escola amb una fonètica totalment interferida, perquè és la fonètica que fan servir tot l'entorn de l'escola. En canvi, a casa parla perfecte. O sigui, sí, sí, entenc el que dius. Sí, hi ha una cosa, i és que hem acabat detectant que en determinats llocs, diguem-ne, aquell objectiu de proveir coneixements de la llengua catalana, doncs acaba sent proveir coneixements passius. Per tant, diguem-ne, t'entenen, però tenen unes dificultats grans a l'hora d'activar la llengua, i quan l'activen ho fan de manera certament deficitària. Fixa't, si m'ho permets, que els meus col·legues han entrat, diguem-ne, una mica en el terreny nostre, el de l'Isidori i meu. I és clar, és que això està absolutament lligat. Però jo ara vull entrar al terreny d'ells, no? En principi. Aquest de la qualitat lingüística, i tot intentant veure si he entès la pregunta que ha fet la Mercè. A veure, jo la manera d'entendre això que diem el bon català, ha canviat, és a dir, tot això ha canviat. Des del segle XVIII, amb allò dels Estats-Nació, va haver la necessitat que hi hagués unes determinades llengües, el model formal de les quals les reificava i eren la llengua, no? I allò servia, diguem-ne, identitàriament per al col·lectiu, marcant l'adscripció al col·lectiu i marcant la distància amb els que no la tenien. Allí senyorejava uns models formals, la teoria de l'estandardització més ortodoxa, més unitarista, més homogeneïtzadora, no? Les coses han anat canviant. I això ve sobretot a partir d'allò que en podem dir la modernitat tardana, la postmodernitat, que és una mica aquest tombant del mil·lenni, on, doncs bé, és un contrapunt a la globalització homogeneïtzadora i unes demandes d'identitats des de tot arreu, en tots els àmbits de la vida, també en l'àmbit lingüístic. Clar, això ho veiem, no? I ho veiem en les llengües hegemòniques. El castellà, avui en dia, doncs aquest debat a les xarxes sobre aquest glassroom, aquest prescriptivisme popular que dèiem, de gent que utilitza la llengua doncs en funció de la identitat del propi sociolecte que la fa anar, transgredeix la norma voluntàriament, etc. Això, en castellà, conviu amb una fortalesa de la varietat formal extraordinària. Li fa pessigolles a les llengües hegemòniques, aquesta nova manera d'entendre la formalitat comunicativa. En canvi, a les llengües minoritzades com la nostra, que també volem seguir aquesta pauta de les hegemòniques, això ens fa posar en veritable perill, perquè nosaltres no la tenim consolidada ja, la varietat formal, com per ara deconstruir-la. Us hi fixeu? I per tant, a nosaltres ens interessa, és un desideràtum, a veure què trasllado jo personalment, però d'alguna manera l'Institut d'Estudis Catalans és la seva ideologia. Ens interessa des de la diversitat, bastir un model referencial, un model d'unitat en la diversitat. Ens l'hem de creure, aquest model. I, de fet, la base de la normativa de la llengua catalana, que és composicional
i polimòrfica, ens dona un marc d'actuació extraordinari. I així ha treballat, diguem-ne, la compleció normativa, el corpus prescriptiu amb la gramàtica. Així s'està treballant en el projecte de diccionari. Crec que no ens podem permetre encara determinats luxes, no podem deconstruir una varietat que encara no tenim consolidada. Per tant, fixeu-vos que en el marc d'aquests usos diversos de la llengua, en tot l'àmbit lingüístic, quan la identitat passa per davant substancialment de la comunicació, de l'eficàcia comunicativa, tenim problemes, tenim problemes. Hem de ser capaços d'arribar a un equilibri d'identitat, perquè el polimorfisme, en definitiva, marca identitat, una identitat, però controlada. Però quan arribem a qüestionar, diguem així, allò que és fonamental en una varietat referencial, que és l'eficàcia comunicativa, doncs tenim un problema, tenim un problema. I en un àmbit lingüístic segmentat comunicativament com el que tenim, amb instruccions normatives que de vegades difereixen amb centres codificadors que tenim la voluntat d'anar de bracet, però ens costa de fer-ho, doncs tot això fa que la llengua grinyoli. I no ens podem permetre que la llengua grinyoli. No podem, diguem-ne, en l'àmbit del corpus, bastir una eina comunicativa que dificulte l'avenç de la llengua en comptes d'impulsar-lo. I com es fa això? Obrim la porta doncs, a també la intervenció de tothom qui vulgui participar, dient solucions, elements on podem posar-hi la banya. Crec que l'Isidor. L'Isidor. Sí, el fet de no estar present aquí no em permet intervenir potser en el moment que tocaria, però m'agradaria repescar el plantejament que feia la moderadora en el sentit que és cert que hi ha una situació molt general arreu del món de prestigi de la informalitat. I no tan sols en qüestions de llengua, sinó amb les maneres de vestir, amb el rebuig també de segons quins formalismes en les relacions socials. És veritat, estem en una etapa en què l'individualisme informal té un cert prestigi, un cert predicament, cosa que tal vegada en altres moments no passava. Això, encara que sigui general, i això ho va descriure ja fa bastants anys un sociolingüista quebequès, en Jacques Moret, amb un llibre que es diu La crise des langues, la crisi de les llengües. Però encara que aquesta crisi de la norma lingüística i de les normes socials en general sigui molt corrent per tot, aquí, com deia Miquel Àngel Pradilla, té uns relleus i unes conseqüències, diguéssim, molt més accentuades. I, per tant, ara la moderadora deia, què hem de fer? Doncs, probablement, crec que la qüestió seria centrar l'atenció en la qualitat, en l'adequació formal dels usos públics no espontanis. Perquè és veritat que a la televisió o a la ràdio hi pot haver espais informals en què l'aparició de castellanismes o d'anglicismes o d'expressions incorrectes fins i tot no tingui una transcendència tan gran. En canvi, en els usos preparats, les persones que fan un ús elaborat de la llengua, aquí és allà on crec que hauríem d'accentuar el rigor al màxim. I l'estudi que s'ha fet sobre la qualitat de les falques radiofòniques n'és un bon exemple. Hi deu haver pocs registres o pocs gèneres de comunicació que estiguin tan mirats amb lupa, repassats, recontrarepassats, com les falques publicitàries. I precisament doncs, en aquests casos, i en els informatius, i en altres usos especialment controlats, és allà on crec que hem de centrar l'atenció. Intervencions entre el públic, a la taula... Un espai, en definitiva, que crec que és d'intervenció important, ja m'hi he referit abans, i que té, diguem-ne,
que acaba retroalimentant la resta de qüestions tractades aquí. És que, en definitiva, hem de treballar en tots els àmbits possibles per la millora de l'habilitat, de l'habitabilitat de la llengua catalana en el seu ecosistema històric. Això ho hem de fer a partir de polítiques i planificacions lingüístiques que es facin des de dalt i des de baix. Des de dalt i des de baix. És a dir, amb l'administració com un motor d'actuació important, però també a partir de, a través d'uns usuaris que s'han de corresponsabilitzar de totes, d'aquesta... que l'ús de la llengua en definitiva passa també, no només, però també, no depèn de tu, però també depèn de tu. Fixeu-vos en el matís, no? Per tant, ha d'haver un acompanyament molt clar des de baix, des d'aquesta ciutadania també empoderada. Per tant, allò que ho anirà resolent, si més no, bona part de les coses que s'han plantejat aquí, és la millora, és a dir, la millora de l'estat sociolingüístic de la llengua catalana. I això passa, diguem-ne, per un desplegable d'accions que no m'entretindré a dir aquí. Una d'elles, en definitiva, és la millora de l'estatus legal. La millora de l'estatus legal ens hauria de poder permetre situar-nos, millorar la nostra situació de dominància per poder organitzar l'ecosistema tal com el voldríem. Per tant, per aquesta via hem de continuar treballant i reclamant. Per tant, ens hem de poder autorregular nosaltres el sostre de vidre que tenim al damunt jurídic, hem de ser capaços d'esberlar-lo. És una comesa que no podem deixar de fer, que té, en definitiva, unes repercussions sociolingüístiques molt importants. Hem de bastir un sistema d'ensenyament, un model lingüístic a l'ensenyament, que deixi la llengua catalana inequívocament en la centralitat més absoluta. Per tant, òbviament, en entorns multilingües, els nous sistemes... Ja plantegen aquests usos multilingües en les aules, però la llengua catalana ha de ser l'element rector, efectivament l'element rector, no, diguem-ne, en retòrica, com ho hem vist fins ara. És a dir, tenim tota una sèrie d'àmbits de treball molt, molt, molt grans. Un àmbit on haurem d'anar sempre contracorrent és el de la llengua en els entorns digitals, perquè justament en aquests entorns les llengües hegemòniques doncs, tenen totes les de guanyar, no? Perquè acaben diguem-ne, convencent a l'usuari que no només trobarà més continguts, sinó que serà més escoltat quan produirà continguts per la resta del món. Hem de ser capaços d'avançar amb un discurs que puga encaixar, que puga atraure gent al voltant d'aquest àmbit avui en dia fonamental. I així moltíssimes coses. Jo crec, i ho dic sincerament, que les visions que presenten la situació de la llengua des d'un determinisme fatalista no són bones. Crec que no són bones. És allò que nosaltres en diem, a mi m'agrada parlar de la vitalitat etnolingüística objectiva i de la vitalitat etnolingüística subjectiva. L'objectiva és la que podem anar definint a partir dels treballs rigorosos en l'estudi de l'estatus, del factor demogràfic i del factor institucional. Això ens pot donar una orientació amb dictàmens diferents, però una visió més orientada de com tenim la llengua. Però és que la vitalitat etnolingüística subjectiva, que és la percepció del propi individu, molt sovint en funció de les expectatives que té, acaba mobilitzant actituds i comportaments que poden ser beneficiosos o poden ser tremendament nocius per a la pròpia llengua. Per tant, jo el que reclamo és una mirada orientada, una mirada més informada sobre la salut de la llengua. Una mirada més orientada sobre la salut de la llengua a Catalunya ens permetrà plantejar un horitzó de portes obertes, de partida oberta, de treballar per una llengua que val molt la pena. No? Una visió de carregada de determinisme fatalista amb la bona intenció de fer reaccionar la gent, a qui acaba fent reaccionar és als
i han reaccionat. I a la millor el que fa és apartar de la llengua a aquells que no hi tenen aquell factor emocional ben definit, que són, com veieu, una gran quantitat, la majoria, en definitiva, dels ciutadans de Catalunya, que no la tenen com a llengua inicial ni com a llengua d'identificació. Hem de ser capaços de ponderar bé tot el que fem. Tenim feina, tenim molta feina, jo diria que ganes de fer-la. Siguem capaços de donar missatges de preocupació, de rigor, però de partida oberta. No, hi ha un Hi ha un element que és molt beneficiós quan un aprèn una llengua o quan vol millorar una llengua, que és la lectura. Que la lectura serveix. Jo, per exemple, el meu alemany, quan el sabia bé, essencialment el vaig aprendre llegint. Serveix per aprendre llengües, això normalment ho hem fet tota la vida. Quan un estudia un idioma, llegeix, llavors, no? Però a vegades descuida llegir el seu propi. A Catalunya tenim una importantíssima indústria editorial. El nombre de llibres que publica en català potser no és la majoria del que publica la indústria catalana, però la meva pregunta és quanta gent llegeix la literatura o el que sigui català, en català? Quanta gent llegeix això? Els col·legis els fan llegir, però després la gent potser... Això no sé si hi ha dades, vosaltres que teniu dades, però vull dir... Perquè, evidentment, sobretot en el lèxic i la sintaxi, no? Et beneficia molt llegir una cosa ben escrita. No? Beneficia molt. I l'altra cosa, jo penso sempre bastant en les escoles, és a l'escriure. Ja sé que els temps canvien, no? Jo soc del segle passat, ho som molts, però jo de més enrere, oi? S'escriu poc, es redacta poc. No? Jo tinc un exemple que, permeteu-me que l'expliqui, és molt personal. Jo tinc 7 nets, vale? Tinc 7 nets. D'aquests 7, només a 2, que són 2, quan anaven a l'escola primària, cada setmana els hi feien fer una petita redacció del que volguessin i la mestra, perquè era senyora, els hi corregia i tenien d'això. Els altres no ho han fet, això. Doncs aquestes dues són les que parlen i escriuen millor el català. Són les que parlen millor el català. I tot això ho van fer en una escola rural. O sigui que no a les grans escoles de Barcelona, no? Podríem dir, no? Però jo crec que aquest esforç de llegir, coses ben escrites, no? I d'haver de redactar i ser corregit, això ajuda molt a que usem la llengua amb més bona qualitat. Tindrem el mateix problema quan trobem un que no l'entén, oi? Aquest el trobem igual, no? Però almenys la nostra serà de més qualitat. No ho sé, perquè s'ha dit bastanta cosa. Jo crec que s'ha d'insistir, o almenys jo voldria insistir, en allò de la reciprocitat de les televisions i de la necessitat de tenir uns mitjans de comunicació. No sé si el que s'ha de fer és que tots els que fem els escoltem tots, és a dir, tots, que puguem escoltar plenament les altres televisions i ràdios que tenim als altres territoris dels Països Catalans i que ells puguin escoltar els nostres. No sé si el que convindria és fer un pas més i aconseguir que hi hagués alguns espais compartits, però compartits realment i a nivell informatiu. O sigui, no es tracta de compartir una pel·lícula, perquè la pel·lícula es fa en la llengua, en el llenguatge, en el dialecte de la televisió que ho fa, que ho produeix, però la possibilitat de muntar, diguem-ne, tertúlia, sobre qüestions interessants, culturals, no sé. M'imagino que als polítics els fa molta por
la circulació d'idees en aquest sentit, però que poguéssim ajuntar, no sé, d'una manera realment compartida, que sortís a totes aquestes televisions parlant cadascú des del seu dialecte, això ens ajudaria a construir l'estàndard, perquè és que ara tenim un estàndard massa fragmentat perquè no ens escoltem els uns als altres. Ens escoltem poc. I això crec que és un element que seria molt important i que ens ajudaria a veure, diguem-ne, no solament a tolerar, sinó a estimar les varietats que no són la nostra i al mateix temps enriquir-nos perquè sempre hi ha aspectes que es poden interioritzar i fer servir, no? I això en aquest moment no ho tenim. Aquesta possibilitat de fer un pas més amunt amb l'estàndard perquè sigui realment un estàndard de tots els països catalans, això en aquest moment no ho tenim. I aleshores és realment molt difícil de fer un estàndard. I per tant, cadascú fa el seu, però és que poden ser divergents, i això és molt, molt problemàtic. Si em permeteu, llegeixo un parell de missatges al xat que ens ha posat Montserrat Castelló. Diu: molt d'acord amb la corresponsabilització, però és molt complicat que els joves, tornem al cap als joves, l'assumeixin sense cap altra ajuda o contrapartida. També ens diu, si aconsegueixo baixar això, d'acord també amb els missatges positius o de partida oberta, però podem concretar una mica a quin tipus de missatges ens referim. Jo, en tot cas, afegeixo i us llenço la pregunta. Ara, aquí, per exemple, el Miquel Àngel Pradilla plantejava que tenim molts fronts oberts, no? I un és els aspectes jurídics i de canvi legal, diguéssim. Fins a quin punt, a vegades, aquestes iniciatives ens deixen tanta força o concentren tant l'esforç dels polítics que se n'obliden de les altres? És a dir, fins a quin punt el disposar de certes normatives va també provocar el relaxament, d'alguna manera, a l'escola, no? El no veure, doncs, més enllà. I fins a quin punt, doncs, hem de focalitzar de manera diferent els esforços i no només deixar, no podem esperar a tenir lleis per fer coses, hem de fer abans, no? Evidentment. Naturalment, és a dir, jo quan parlo de política i planificació lingüística parlo d'una acció multinivell on, diguem-ne, tot és important i tot està orientat a una determinada direcció, que és assolir la normalitat lingüística, que per a mi, aquest també és un concepte d'aquells de difícil definició, no? Que per a mi és la preeminència, que no l'exclusivitat de la llengua catalana en un entorn multilingüe, no? Però sí la preeminència d'aquesta llengua, hauria de ser aquesta normalitat. Per tant, hi ha una acció multinivell on, d'una banda, els de dalt han d'estar molt convençuts del que fan. Jo intueixo, i no només intueixo, sinó que, diguem-ne, participo amb convenciment d'una sèrie, d'un canvi, diguem-ne, de plantejament els darrers anys, que deixa de ser una mica aquella actitud voluntariosa i passa, en definitiva, d'unes actituds sempre positives a uns comportaments efectius. Crec que per aquí, des de dalt, comença la cosa. La llengua, però, si la deixem en mans estrictament dels de dalt, entrarà en fallida, també. Per tant, la llengua ha de formar part de l'agenda sociopolítica en la seva globalitat. No ens podem permetre encara, diguem-ne, passar per aquest ecosistema sense una certa consciència que tenim una llengua que també depèn de nosaltres per a que vagi endavant. Per tant, missatges positius, el que dèiem abans, missatge positiu no vol dir mentir sobre l'estat de la llengua. Vol dir fer plantejaments des de la rigorositat de les dades que tinguem, treballar més en els vessants qualitatius, que no en tenim tantes, i per tant, diguem-ne, a partir d'aquesta anàlisi rigorosa, poder plantejar una situació, un futur per a la llengua, que, vaja, jo estic absolutament convençut que el tenim encara a les nostres mans.
Hi ha una cosa clau que no vull deixar de dir sobre aquests elements de futur i que té molta importància, jo crec, que és que hem de tornar a resituar la llengua dins de l'ascensor social. I quan dic resituar, vol dir que la llengua ja hi va ser, a l'ascensor social, en uns determinats moments. La Catherine Woolard, amb plantejaments des de l'antropologia, lingüística, etc. Va obtenir conclusions amb gent d'aquí, també participant-hi. Ja hi era, no?, en aquest ascensor social. Però després, aquest ascensor social ha deixat de funcionar. Ha deixat de funcionar amb la intensitat, si més no, que hauria de funcionar. No? I disposar de la llengua no acaba generant els beneficis també econòmics que hauria de requerir conèixer-la. I això serà clau i serà fonamental en el marc de com s'ha de gestionar el multilingüisme dins de les empreses del món socioeconòmic, en definitiva. És fonamental. I una darrera dada, que tampoc no vull deixar de dir, perquè és també una instrucció a no perdre de vista des del punt de vista de la política i la planificació lingüística, i és que no només hem de vincular el creixement de parlants, la incorporació de persones a la llengua, des de criteris instrumentals, allò que en diem el bilingüisme instrumental, és a dir, hi ha uns beneficis al voltant de l'adquisició d'aquesta llengua, també l'hem de vincular a aquests factors de tipus integratiu. Em sembla fonamental això, factors de tipus integratiu, perquè ens n'hem adonat d'una cosa amb les dades, i és que, fixeu-vos, que tenim un 31% a Catalunya de llengua inicial catalana, un 36% de llengua d'identificació, és a dir, hi ha un 5% que no és de llengua inicial catalana, però que s'ha acabat identificant amb el català. I és un concepte potent, aquest, de llengua d'identificació. Sabeu quin és el percentatge de llengua habitual? El percentatge de llengua habitual és el 36%. Coincideix amb la llengua d'identificació. És a dir, només aquells que s'identifiquen, s'acaben identificant amb la llengua, per tant, amb aquests valors, no únicament instrumentals, sinó també integratius, l'acaben vehiculant majoritàriament en les interaccions diàries. Per tant, s'obren camins de treball a partir també de les dades. Sí, deixeu-me introduir un element que em toca més de prop, que era això també que dèiem del canvi, sobretot el canvi de mil·lenni, amb els models d'empreses. És a dir, l'ascensor social es donava sobretot quan l'empresa majoritària era encara el model de l'empresa petita. L'empresa petita, familiar, que aleshores la llengua vehicular, la llengua habitual, doncs majoritàriament era el català. En el moment que l'esquema de les grans empreses, fins i tot algunes que es diuen catalanes, és un altre, són grans empreses, realment això ha canviat moltíssim. Les fusions bancàries, per exemple, l'espai del català amb la banca, en definitiva, era un espai d'usos formals prou lluït en el moment que hi va haver les fusions, es va desordenar absolutament aquella proximitat que caracteritzava determinar. Bona part de la banca que teníem aquí, doncs hem passat a tenir resultats molt negatius del català en l'àmbit bancari. La banca, les energètiques, n'hi ha moltes més, sí. L'Isidor Marí ha demanat la paraula. I convido a tant els que són a casa com els que són a la sala a intervenir ja ara. Ja heu vist que estaven ja tots xerrant sense guió i, per tant, doncs, de la mateixa manera, però en primer moment, l'Isidor Marí. Endavant. Bé, sí, m'agradaria repescar coses que havia dit, que havia introduït ara fa un moment l'Oriol Camps. I és que un dels problemes que tenim és que la comunitat lingüística catalana, de llengua catalana, està fragmentada. No funciona com un tot compacte i això li resta una quantitat enorme de possibilitats. No sols amb el terreny dels mitjans de comunicació, que és el que deia l'Oriol Camps ara mateix, sinó absolutament en tots els camps. I per sintetitzar-ho molt,
tenim dos grans problemes que la meva opinió és que no s'estan abordant d'una manera contínua i enèrgica, que són la fragmentació de la comunitat lingüística i la subordinació de la comunitat lingüística. No veig que hi hagi un esforç continuat, sí, hi ha reunions, hi ha declaracions, però no veig que hi hagi un esforç continuat per establir una coordinació estreta de les polítiques lingüístiques de tots els territoris de llengua catalana. I no veig tampoc que hi hagi una acció parlamentària tant davant de l'Estat o davant dels estats en general com a la Unió Europea, que ara precisament estem assistint a una paradoxa bastant significativa, que és que el govern espanyol diu que demanarà que es pugui usar el català al Parlament Europeu i, en canvi, després el Parlament espanyol no deixa usar el català. Doncs jo crec que aquí hi falta una acció constant. Evidentment, si no superem aquests dos grans problemes, la fragmentació i la subordinació, la resta sempre anirà coix. I la situació, evidentment, que requereix una actuació individual, però hi ha d'haver una actuació col·lectiva i jo crec que ens hem desactivat molt des d'aquest punt de vista i cal recuperar-la. Fins i tot durant el procés independentista semblava com si les qüestions lingüístiques s'haguessin de deixar aparcades fins que s'hagués aconseguit un estatus polític de sobirania. Home, no, les coses s'han de treballar amb constància i d'una manera efectiva i sense deixar-les de costat cada dos per tres. Jo crec que aquí fallem molt. Presenteu-vos, si us plau, així quedarà gravat. Hola. Gràcies. Hola, jo em dic Joan Grimalt, sóc membre de l'Institut i treballo al Consell Superior d'Investigacions Científiques. A mi m'agradaria una mica puntualitzar només dues coses. Una, en relació al tema de la televisió. Bueno, el problema no és que no tinguem un estàndard, el problema és que no podem veure la televisió del País Valencià, no podem veure la televisió de les Illes Balears. Amb el País Valencià no hi ha connexió. Vam tenir l'acció cultural del País Valencià, que va fer un gran esforç per transmetre la TV3 al País Valencià. Hi va haver el govern del Partit Popular que es esfonsa aquesta associació a base de multes, però aquest govern ja no hi és i continuem sense que el País Valencià es vegi la TV3 i a Catalunya es pugui veure a punt. En les Illes Balears, més o menys el mateix, perquè és una mentida que es pugui veure la televisió de les Balears aquí i a les Balears puguin veure la TV3. No és cert, això. O sigui, les Balears veuen uns quants programets antics de la TV3, però de cap manera veuen la mateixa televisió que es produeix a Catalunya. I aquí a Catalunya tampoc veiem IB3. I si no, avui vespre mateix, connecteu la IB3 i us passareu hores i hores veient, diguem, imatges bucòliques de Mallorca o d'altres illes, però no veureu els programes. De tant en tant es veu algun programa. Són els de producció pròpia i no sé què. Però aquí, no sé, els governs es van empassar el gripau de dir que si tu fas una pel·lícula, com que has de pagar drets d'autor segons la gent que veurà la pel·lícula, doncs si l'has de transmetre has d'incloure les Illes Balears, doncs has de pagar també per als habitants de les Balears. Es veu que això deu ser un preu descomunal. I viceversa. Vull dir que a nivell polític hi ha una incapacitat o unes poques ganes de realment crear un espai audiovisual dels Països Catalans increïble. I a les Illes Balears, a IB3, parlen un català bastant estàndard. No utilitzen l'article salat, per exemple. O sigui, jo no veig que hi hagi tant problema. Però bueno, el problema és que no els veiem, que no ens les deixen veure, simplement.
L'altre tema, amb això de l'ascensor social, jo diria que, lamentablement, darrerament, un dels taps de l'ascensor social és la universitat. Perquè aquí ens trobem que a nivell primari els nens aprenen el català. Però, des de que van posar el conveni de Bolonya, les universitats s'han posat a fer màsters en pla negoci. I per ampliar el negoci, volen que vinguin estudiants de tot arreu. I la primera cosa que normalment es carreguen és que les classes es puguin fer en català, perquè així vingui més gent de fora. És més, jo sé de màsters on en els estudiants es prohibeix que parli, que preguntin en català. Que preguntin en català, perquè aleshores altres no ho entendran. I això, la setmana passada crec que era, vam tenir unes jornades organitzades per una universitat, doncs aquesta n'és una. A segons quins màsters d'aquesta universitat es prohibeix que els estudiants preguntin en català. Evidentment, els màsters els fan en castellà. Bueno, clar, si tu quan progresses veus que, els coneixements més avançats els aconsegueixes en castellà, bé, vull dir, si ets català parlaràs el català, però si no ho ets, de què dimonis t'ha d'interessar aprendre una llengua? Vull dir, a veure, les llengües s'aprenen en part perquè és necessari. Si no és necessari, vull dir, escolta, si pots tirar sense tant d'esforç, doncs ja està. Jo crec que aquí això són coses, vaja, del dia a dia. I que, diguem, tenim uns representants en el nostre govern i tenim i en els governs de les Illes Balears i el govern dels Països Valencià, que en teoria es preocupen pel català, doncs noi, tenen molta feina a fer que no fan. Oriol, o només, alguna cosa? Només la qüestió aquesta dels drets, que realment és molt complicat. Jo n'he sentit a parlar perquè he treballat anys a la corporació, però no ho puc explicar ben explicat. Diria que els drets estan territorialitzats, representa que les nostres televisions són per l'àmbit de la comunitat autònoma i, per tant, quan surts d'aquí, el que has fabricat tu ho pots divulgar, no passa res, però els drets no et deixen passar d'aquestes fronteres artificials. I això, de moment, és així. I per això a internet no es veu tot i amb els intercanvis aquests de televisions tampoc es veu tot, tampoc es veu tot TV3, clar, però es veu per això, Només és per explicar-ho, jo no hi estic d'acord, a mi em semblaria millor que es pogués fer d'una altra manera, però és clar, això requeriria probablement un esforç polític en el sentit que s'hi haurien de posar els governs. I als polítics els fa por la circulació d'idees, no? Això tota la vida ha anat així. Gràcies, em dic Abel Mariner, soc membre de la secció de Ciències Biològiques de l'Institut. Jo el que diré, no sé si em sortirà bé, però és molt pessimista i una mica... si ho veu de forma barroera. Jo veig tot negre, t'hi posis com t'hi posis. Perquè qualsevol mesura, és a dir, això que heu dit de que ha canviat la mentalitat darrerament, és veritat. Vull dir, en aquests moments no hi ha ascensor social, no hi ha prestigi. A l'escola, doncs, la normativa era perfecta, però la pràctica era sumament imperfecta. I el que ara veus és que ni per mentalitat ni per interès, no sé com dir-ho, polític o econòmic, ningú té interès, ja sé que ho veig molt negre, vull dir, i simplifico una mica, ningú té interès ni utilitat en parlar català. Fa pocs dies estava amb una tesi, d'espectador, però ja estic jubilat. Doncs, i perquè la tesi sigui europea, s'ha de fer en anglès, per exemple. I ja no parlem, i no d'ara, sinó de fa anys, en el món universitari, si no publiques en anglès no és ningú. Això per aquesta banda. Però després també hi ha el factor que abans s'ha dit emocional. Qui té ganes de la gent jove de parlar català i parlar-lo bé? Llegeixen poc. Tot ha de ser immediat, tot ha de ser ràpid, tot ha de ser curt.
Tot això no predisposa a treballar una llengua, sinó més aviat a utilitzar-la una mica de qualsevol manera i siguem pràctics, segons la seva mentalitat. I és clar, llavors, a mi se m'acut, i potser estic molt equivocat, que les úniques possibilitats serien legislatives o d'imposició, malament rai. Si l'hem d'imposar, ens ho diem de defensar així, però és molt fàcilment criticable, això, no? Jo també us volia preguntar una cosa, si algú ho sap. Alguna nació sense estat, amb un idioma propi, se n'ha sortit o se n'està sortint? O no se'n surt ningú? És que jo veig i em poso molt trist, i corregiu-me si m'equivoco i volia equivocar-me, que no tenim massa sortides, si hi ha una mena de canvi de mentalitat global que no el veig per enlloc. Vull dir, aquest món, la gent es torna boja si un bitxo desapareix. Per mantenir la diversitat, ningú es preocupa si un idioma desapareix, o almenys ningú, o molts menys. Llavors, què podem fer? Jo no ho sé. Treballar-se un personalment, vull dir, emocionalment, imposar o transmetre-ho. Jo ho veig amb la gent jove, els molt joves. Els dies estan igual en què parlen. I, no, i totes les tècniques dels tuits i totes aquestes històries, que jo també practico molt poc com el Dudó Castellet, doncs no predisposen a parlar bé i a redactar bé, sinó que predisposen al pim-pam de pressa corrents i ens entendrem el nostre argot. En aquest pas, ja em sembla que acabarem tots parlant una mena d'anglès que no serà precisament la Shakespeare, i després amb alguns raconets, doncs com, no sé, com aquells pastors de la muntanya, doncs hi haurà algú que encara parlarà català. No sé si és una visió molt negra, perdoneu-me, però no hi veig sortida. Perquè és que ho tenim tot en contra, les tecnologies, les mentalitats, per exemple, el llegir. A mi em meravella que encara es publiqui tant en català, perquè jo veig molt que gent llegint. I potser sí que em veig més llegint en català que en castellà, que deu ser una forma de resistència. El retall ja no en parlem. Jo he estat en temes de postgraus i la manera com es redacta avui comparat amb fa anys és absolutament lamentable. O sigui, això empobreix un idioma. I per tant, doncs, els que redacten tan malament el parlaran malament. O els serà igual parlar en un altre, mentre els sigui útil. Perdoneu, perquè això és més negre que el carbó, però vull dir, ho veig així i això em fa patir. Bueno, jo coincideixo bastant amb el que diu Abel Mariner, no amb tot, però bastant. I em transportava una mica, ell, a fa 60 anys, als anys 60 del segle passat. Parlava en un català, bueno, una miqueta macarrònic, vale? Escrivia en un català amb falta d'ortografia, no? Però va haver-hi un moviment social que jo no sabria dir d'on va sortir, un moviment social que va fer que la joventut de, bueno, la joventut, els que als anys 60 tenien doncs 18, 19, 20 anys, no? Tinguessin l'interès de millorar i aprendre el català. Vam començar a dir bústia, quan havíem dit bufón. Vam començar a dir doncs, on havíem dit pues. No? Vam començar, bueno, no? D'això, però va ser, devia haver-hi algú de la societat, no del govern, no? El govern era encara el Franco, no? O sigui, de la societat que impulsava que hi hagués un estímul ni que fos per picar-se, no? De millorar el català. Jo trobo que no estaria malament que la societat, les organitzacions civils de Catalunya, dels països catalans, d'allà on siguin, no? Estimulessin d'alguna manera que la joventut volgués millorar el seu català. Però si ells el milloren, doncs haurà de durar una mica. Miquel Àngel. Bé, jo la veritat és que m'he conjurat a intentar posar una nota de felicitat davant de la perspectiva amb què se sol abordar aquesta qüestió del futur de la llengua. Mira, ve a tomb una mica aquell aforisme de Joan Fuster, no? Aquell senyor que feia tuits abans que s'inventessin, no?
quan dir allò, dic, bueno, entre el bé i el mal, doncs deixem un espai per a la felicitat, també. Doncs és en aquest espai, diguem-ho així, en què a mi m'agradaria intentar abordar una qüestió en la que ara mateix, diguem-ho així, jo podria fer-vos un desplegable de situacions absolutament inverses a la que s'acaben de plantejar. De bones, diguem-ho així, pràctiques, d'incorporacions de nous parlants. Podríem fer un catàleg també d'accions estimulants per a la llengua. I és clar, a l'hora d'abordar aquesta exemplificació, fixeu-vos que uns tirem per una banda i els altres tirem per l'altra. No és la meva intenció, de veritat, plantejar-vos una situació falaguera per a la llengua. Tenim una situació d'una gran complexitat, amb una gran preocupació. Però escolteu, la llengua catalana alguna cosa deu tenir, no tant la llengua catalana com la societat que hi ha al darrere, que ha mostrat una resiliència històrica que ens situa, en definitiva, com una excepcionalitat en el món de les nacions sense estat, efectivament. Som una excepcionalitat. En aquest sentit, jo vull posar en valor, no, diguem-ne, aquesta capacitat que ha tingut la societat en el moment que ha interpretat que anaven mal dades, no, d'intentar revertir la situació. Tot el que... no recordo el seu nom, per favor. Abel Mariné. El senyor Abel Mariné ha dit, efectivament, té un punt de certesa, de raó, no? El que passa és que no es pot presentar en termes absoluts, diguem-ne. Com si tot el jovent, en definitiva, tingués aquest capteniment. També hi ha jovent que està compromès amb la llengua, que forma part de l'associacionisme, etc. És a dir, tot això és molt divers. Efectivament, les expectatives que tenim, sobretot quan estan vinculades al manteniment de la nostra identitat, ens fan abocar el sentiment. Que no, jo no deixo d'abocar, per descomptat. No sóc neutre amb aquest plantejament. Però permeteu-me insistir en aquesta qüestió. És a dir, amb la perspectiva històrica de resiliència que hem tingut, tenim instruments per començar a treballar, per treballar amb un nou paradigma. Hem deixat que les coses arribessin a un punt que ens obligarà a fer més esforç del que hauria estat previsible. Però ens hem d'adaptar a les noves circumstàncies i a una nova normalitat. Una nova normalitat on la llengua catalana haurà de conviure amb moltes llengües i, per tant, amb tota seguretat haurà de renunciar a alguns espais. Aquesta nova normalitat hem de saber-la gestionar a favor, en la mesura que puguem, per descomptat, balafiar-ho tot als polítics, estic d'acord, és fer-se trampes al solitari. Des de l'any 2015 tenim la millor de les conjuntures possibles. Els territoris de la catalanofonia, si em permeteu el palabro, estan en mans de governs que, si més no en l'àmbit programàtic, són favorables a la rehabilitació de la llengua. És que el 2014 només hi havia un territori irredempt, que era Catalunya. Què passarà a les properes eleccions? No ho sabem. Millor no podem anar, perquè el millor ho tenim ara. I hem obtingut els resultats que hem obtingut. Especialment, fixeu-vos que hi ha territoris alerta i això no on l'horitzó de normalitat no tenim. L'horitzó de normalitat és diferent en funció dels territoris. Aquí l'horitzó de normalitat és la preeminència de la llengua catalana. Al País Valencià parlen programàticament de la igualtat, que per a mi és un error històric parlar de la igualtat lingüística al País Valencià, perquè si vols aconseguir l'igualtat has de defensar la preeminència en una situació d'aquestes característiques. Les circumstàncies glotopolítiques marquen uns àmbits d'actuació que seran molt diferents, perquè al darrere hi ha persones que són els que voten els polítics que després han de defensar el seu capital lingüístic. La situació, efectivament, tornem, el senyor Abel Mariné, no és una situació per tirar coets.
és una situació que l'hem d'anar gestionant des de l'adversitat. Però hi hem de continuar. Enric Gomà. Jo també penso, com el senyor Pradilla, que el català té punts forts, té vigors, que està en una situació complexa i delicada, que tenim un flanc molt complex, que és la joventut, dels 15 als 25, amb unes característiques molt determinades, que encara no han entrat al món laboral. Després, quan entres al món laboral i al món familiar i tens fills, les relacions lingüístiques canvien i es modifiquen. Ningú viu ancorat a les llengües i als tipus de llengües dels 15, 16 i 17 anys, ningú. Als 30, 40, 50, tot canvia. Però a vegades penso, i seré molt breu, que estem decebuts perquè tenim una mirada, diguem-ne, esbiaixada o no correcta sobre el català i els models de llengua. I m'explicaré. Totes aquestes crítiques que té la televisió i la ràdio sobre el catanyol, un mal model de llengua, els locutors parlen malament, els col·laboradors són infectes, de vegades pequem o diem tot això perquè tenim una visió igualitarista de la societat catalana, que és un error. Els catalans estan els caps transbarrets en un sentit. Tots som, n'hi ha que som de 8, 10 i 14 generacions de catalans i n'hi ha que han après el català en els últims 15 anys i que els seus pares, avis i besavis eren castellanoparlants. Això crea unes diferències molt acusades. Quan una col·laboradora en un programa de televisió, tu ja veus, ella ho explica, que la seva mare era murciana i els seus avis també, i parla d'aquella manera que parla, jo prefereixo que hi parli que no pas emmudir-la i esperar un col·laborador o un locutor que tingués un català perfecte, com un locutor de Sant Feliu de Buixalleu, que té un català molt poc interferit i que ens satisfà a tots quan fa els seus programes. De manera que jo el que demano una mica és que tinguem cintura, també. O sigui, que entenguem que les persones venen d'on venen, tenen els nivells lingüístics que tenen, tenen la cultura que tenen, que és un altre aspecte, els nivells econòmics que tenen, perquè si els teus pares, avis i besavis han collit raves tota la vida en un camp de Múrcia, és molt diferent que si els teus avis i besavis eren metges a Barcelona. I tots aquests factors fan que uns tinguin un català més ric i un català o un català més pobre o més interferit. Quan era jove, als 18 anys, pensava molt equivocadament que el català era una llengua que s'aprenia i ja està. Error total. Les llengües no funcionen així. Funcionen amb uns mecanismes interns molt complexos de cultura, de família, d'arrels, d'herències, de ressonàncies. De manera que hem d'acceptar, i acabo, que a Catalunya cada vegada hi haurà més gent, perquè ja hi ha un 7%, que alternaran habitualment el català i el castellà. Perquè parlaran en català amb la dona, però en castellà amb els germans, i en català potser amb els fills, però amb els cosins en castellà, i al club de tennis en castellà, i a la feina en castellà, però quan van a la parròquia en català, vés a saber, és igual. Aquest conjunt que alterna en català i castellà anirà a més. I probablement tindran un català més interferit, perquè l'alternança provoca interferència. Però crec que ens ho hem de mirar amb bons ulls. No crec que ens haguem de desesperar perquè és un català diferent o suposadament degradat. No, perquè llavors patirem molt. Per acabar, els joves. Els joves amb 15, 16, 17 anys tenen un català interferit, tenen un català que ens desagrada a nosaltres, tenen un català argòtic. Però clar, nosaltres tenim una edat. I ells tenen uns argots i unes formes i unes maneres de relacionar-se que són les seves, que també les hem d'entendre. No podem pretendre que siguin normatius ni que siguin estrictes. Quan el meu fill em diu quin pal, aquest pal no és normatiu, però penso, no el corregiré, perquè estic molt content que amb 14 anys digui quin pal, molt content. En aquest sentit, ens hi hem de posar una mica a favor de les formes vives, encara que no siguin estrictament normatives o una mica interferides, sempre que no facin un mal d'ulls horrorosos, per descomptat. Jo signaria tot el que has dit, només situant-ho en un marc processual. És a dir, la llengua es va aprenent i es va millorant en la mesura que es va utilitzar. I en conseqüència, diguem-ho així, el temps acabarà millorant també, que és una cosa que, a la qual hi aspirem, no? Però en aquest procés hem d'intentar no posar el crit al cel.
Sí, jo. Àngel Massaguer. Soc Àngel Massaguer, sí, membre també de l'Institut. Bé, jo no em vull posar tampoc tan negatiu, sabent com és la situació que va comentar l'Abel, però em referiré una mica al que ha dit el que va ser el meu professor Manuel Castellet en aquells anys 60, la segona tongada dels 60, i perdoneu l'al·lusió personal. Jo, a les classes de selectiu, inclús de segon, de carrera i tal, era el subjecte d'admiració de la gent perquè era l'únic que prenia punts en català. L'únic. Simplement per un error, perquè havia nascut a Mèxic, a l'exili, me n'havien ensenyat, cosa que aquí no havien tingut oportunitat els meus companys. Quan hi havia un sol castellano parlant al grup, es passava a parlar en castellà. Quan venien amics meus o coneguts familiars aquells anys a Barcelona de viatge, venien de Mèxic, el comentari era el de sempre. Se sent parlar majoritàriament castellà. Això en aquells anys. És a dir, que no pensem que aquella situació era tan ideal i que ara en aquest sentit ho tenim tan negre. Tenim, perquè el problema de l'ascensor social, jo penso que més el castellà o pot ser l'anglès, i aquí és un rival potser molt més perillós, però no idealitzem massa aquelles condicions d'aquells anys perquè realment no era mentida el que ens explicaven quan jo era a Mèxic, aquí es parlava i només se sentia el català, era mentida. I a l'universitat, absolutament mentida. Al Consell Superior, on jo vaig fer la tesi, vam ser els primers, a primers dels anys 70, 72, 73, que vam poder organitzar seminaris interns en català, perquè tothom ho feia en castellà i alguns van ser membres d'aquí, membres de l'Institut d'Estudis Catalans que feien d'investigadors allà. És a dir que penso que també tinguem una mica perspectiva que amb algunes coses sí que hem avançat, que la situació és difícil, però m'inclinaria més pel parer del Miquel Àngel que no amb altres. Deixa'm contestar un segon. No, a veure, jo potser no m'he expressat bé. No t'ho deia, Manuel, per això ho deia, perquè anecdòticament tu eres professor. No, simplement, el que tu dius és cert, però hi havia uns incentius emocionals per parlar millor català, per parlar-lo, per això. I ara aquests incentius emocionals no hi són, no? Això és a què em referia. Quins incentius emocionals hi ha? Perdona, tu l'any 60 no eres aquí, no? Vull dir, doncs l'any 60 va néixer un moviment d'incentius per parlar el català, per parlar el català i per parlar millor el català, entens? Tot i que els apunts els seguíem prenent en castellà. Tots en castellà? Sí, home. No, tot no. Parlàvem en català entre nosaltres, Sí, els apunts els preníem en castellà, però hi va haver incentiu, d'aprendre a parlar millor el català que havíem après a casa o que havíem après a d'on fos, no? Va haver un incentiu i ara no hi ha incentius d'aquest tipus, no? Lligo això dels incentius emocionals abans de donar la paraula perquè vull llegir algunes de les intervencions del xat que ja fa estona que s'hi han posat, perquè precisament en això dels incentius molts dels participants i en algun cas també ho hem relacionat amb qüestions de tendències polítiques, en aquell cas també va ser una mica l'antifranquisme, la cerca de la democràcia, que era un incentiu social que afavoria això. I aquí en Ramon Bertrons ens planteja la pregunta: creieu que el procés cap a la independència ha sigut un factor negatiu en l'ús social del català? Antoni H. ens diu: jo crec que sí, contesta. Doncs s'ha associat el català a una ideologia política concreta. L'altre dia ho comentava l'Ivan Solivelles a la jornada Competència Lingüística en Català dels futurs docents. Cal dissociar llengua i ideologia i ens facilita la xerrada. I George Kremnitz ens diu: d'altra banda, la situació de dependència política exposa la llengua sempre a una possible política repressiva de l'Estat existent. Caldria que Espanya es reformi des del punt de vista ideològic. Isidor Maria ens diu, si pot parlar, ara no el veia,
Endavant, Isidor. I després passarem la paraula i anirem tancant perquè ja estem arribant al final de la sessió. Sí, sí. Isidor. A veure, fa una estona que volia comentar aquestes impressions tan negatives, sobretot perquè, per una banda, crec que no són exactes. Tenim tal vegada una impressió subjectiva que no hem contrastat amb la realitat dels estudis que s'han fet i de les coses comprovades. Per exemple, no ens podem deixar portar en aquesta idea que l'ascensor social no funciona amb el català, perquè no és certa. Hi ha estudis, uns quants, bastants estudis de Di Paolo, que mostren clarament que el fet d'haver après català i d'utilitzar-lo permet ascendir no sols amb l'escala laboral, sinó també amb l'escala social. No continuem dient que l'ascensor no funciona. El que hem de dir, perquè és el problema, és que el funcionament de les empreses i de les entitats i organitzacions oculta que l'ascensor estigui funcionant. Perquè, és clar, si una persona ha estudiat català i l'ha après, i quan va buscar feina veu que no es valora enlloc el coneixement de català, perquè les empreses tampoc tenen en compte si el personal, sobretot el que està en contacte amb el públic, és capaç d'atendre'l en català o no. Aquí hi ha tot un procés en el qual també els sindicats, amb una idea equivocada d'evitar la discriminació, estan discriminant l'esforç de les persones que han après català i que, en canvi, després se'ls diu no et serveix de res. Aquest és un gran problema. I torno una mica al que no estem fent, que és regular l'ús del català i de les llengües a les empreses i organitzacions. És una possibilitat. El codi de consum va ser, en certa manera, bloquejat per sentències dels tribunals espanyols, però aquestes sentències l'únic que impedeixen és que s'imposin requisits concrets a les persones d'utilitzar les llengües. Però no hi ha cap legislació que impedeixi que s'estableixi que les empreses, no les persones, les empreses tenen unes determinades obligacions per atendre correctament el públic. I aquí torno a una altra idea que ha sortit, que és la de la imposició. No hi ha cap llengua que s'imposi en el seu propi territori. Les llengües no s'imposen en el seu propi territori. Les llengües es defensen en el seu propi territori davant d'una imposició. I aquesta retòrica que hem agafat també de les insídies espanyoles, jo crec que l'hauríem de rebutjar. És possible regular en nom de l'interès general el funcionament de les llengües a la societat catalana i ho hauríem de començar a fer perquè ja passa d'hora. Hi havia en Joan Grimal. Una puntualització més. Això dels incentius, jo la veritat m'he trobat moltes vegades que quan, jo normalment sempre m'adreço a tothom en català i, per exemple, m'he trobat moltes vegades que en veure un moro o un negre, i dic així perquè per mi són tan super respectables, quan els he parlat en català, doncs he notat moltes vegades que estaven contents, perquè aleshores volia dir per ells que jo els identificava com que són dels meus. I no els hi parlava en castellà, perquè si els hi parlo en castellà, tu ets de fora, per tant et parlo en castellà. Això, a part de que si és jove, potser que t'ha après el català a l'escola i després es troba que ningú li parla en català. En aquest sentit, el català en part té, i podria tenir més, un mateix, diguem sociològicament, un mateix paper que té el Barça. Ser soci del Barça o ser seguidor del Barça a Catalunya ha estat una manera d'identificar-te amb el país. I moltíssima gent que venia d'arreu eren seguidors del Barça. I això amb el català també ha passat en part. No és tant un tema tan polític com, diguem, social. I si diem a les Balears, almenys a Mallorca, potser podríem dir ser del Mallorca, que em disculpin els que són de l'Atlètic de Balears, però bueno. És dir que si nosaltres
utilitzem molt més el català en gent així, arreu, bueno, vull dir, clar, de vegades te'n trobaràs un que realment no en té ni fava. Bueno, doncs aquest ja l'has vist, però moltíssims, et trobaràs que ni que el mig parlin malament, t'agraeixen que els hi parlis en català. Almenys jo mai m'he trobat ningú que m'hagi fet cap estirabot per parlar-li en català. Com que sóc el dolent de la pel·lícula, deixeu-me defensar. Jo voldria precisar unes quantes coses. Que Catalunya ha tingut una resiliència espectacular, això no ho dubta ningú. Vull dir, qualsevol altre idioma jo crec que ja hauria desaparegut fa molt temps si no haguéssim tingut, no sé què és el que tenim, doncs que hem aguantat fins avui. Que passa que jo tinc la sensació de que avui això ha fet un gir i voldria equivocar-me i que tinguéssiu raó vosaltres. Respecte a el que ha dit en Manel Castellet de que doncs, als anys 60 vam reaccionar, jo crec, no sé, potser m'equivoco, ja m'ho direu, que aquí també hi havia una raó política molt clara i això hi va ajudar. I vull dir, era transgressor del franquisme, etcètera, etcètera, i llavors aquí hi havia una motivació política, no simplement, diguem-ne, cultural, d'idioma, o sigui com sigui. Em temo que avui no hi ha sigut. I també hi ha una altra cosa que crec que és molt important. Jo tinc una certa experiència, vaig ser 9 anys professor a la Universitat de Salamanca i us asseguro que no tenen remei. Vull dir, és que la mentalitat que hi ha, et trobes, jo em vaig trobar amb gent, a mi em va anar molt bé, em van tractar molt bé, professionalment em va anar molt bé i és una bona universitat. Però te n'adones que no només no ens coneixen, és que tenen una idea errònia i el tema de l'idioma és clau, absolutament clau. Per això el basc de Salamanca és una persona coneguda, apreciada i integrada i el català no ho és. Personalment no tinc cap queixa, al contrari. Però te n'adonaves que la seva mentalitat és resistir i negar, diguem-ne, tot el fet català. Permeteu-me, i no em vull allargar més, una anècdota, perquè veieu quina és la mentalitat. En el principi de la democràcia va haver-hi una certa tolerància i allà va venir la Trinca a cantar i va venir l'Ovidi Montlló. I un periodista del diari allà menys liberal que hi havia en aquells moments, una de fet il·lustrat i l'altre era el Adelanto, doncs li pregunta, li fa la pregunta a l'Ovidi Montlló, l'òbvia, no? Per què no canta en castellà? Que així l'entendrà més gent. I l'Ovidi va estar fi. Va dir, si es tracta d'això cantaré en xinès que encara m'entendrà més gent. La que es va armar a la premsa contra l'Ovidi Montlló va ser extraordinari. Permeteu-me, això és una anècdota, però és molt il·lustratiu. O sigui, tenim a davant, des del punt de vista d'una mentalitat, que és la que diguem-ne espanyola típica, no són tots, evidentment, però són la majoria, que no, ja no és un tema de males voluntats, és que no ho entenen. Porten segles mamant tota una sèrie de coses, i ara no em vull allargar més, i per tant això tampoc no ens ho facilita gens. Si la globalització ja ens ho posa complicat, però a més, el més proper també ens ho posa més complicat. Tant de bo m'equivoqui, però ho veig, jo ho veig, segueixo veient negre, i tant de bo m'equivoqui, tingueu raó vosaltres, i perdoneu la llauna. Bé, hem arribat a l'hora que havíem dit que seria el límit, però no voldria deixar amb algú que volgués intervenir. Aquí, ara en el xat no, però potser oralment potser algú vol intervenir. L'Isidor, en Nicolau Dols, que és el president que havia de ser qui és allà, si vol dir alguna cosa, ni que sigui adéu, o algú de la sala, si vol fer una última intervenció, tindrem oportunitat de continuar parlant de tot això, perquè venen 3 sessions més, estan marcades més sectorialment, però suposo que anirem a parar cap del carrer en la majoria de casos. Vull dir que l'element legislatiu, l'element de les accions, les percepcions, les dades inadequades, la visió positiva, la visió negativa, les tornarem a tenir. Nicolau Dols ha aixecat també la mà i en Josep Moran també. Doncs, Isidor, si perdoneu, però n'hi ha que tenen els trens que no perdonen i de moment ell ha d'arribar d'hora, el tren ja ho veurem. Nicolau. Gràcies. Bé, moltes gràcies als participants
als clients i també, naturalment, a la moderadora i a tots els altres que hi han volgut intervenir. Es tracta, ja ho ha dit la presidenta quan ha obert l'acte, del primer dels diàlegs que, volgudament, ha estat un diàleg, així l'havíem dissenyat, no volíem aquella successió de gravíssimes intervencions i llargues, sinó que simplement volíem parlar d'unes qüestions sobre les quals el problema sovint és que no hi ha dades i us vull recordar dues coses. La primera de totes, aquest és un diàleg que anuncia un tractament més a fons o uns tractaments més a fons que es publicaran el llibre que resulti d'aquest col·loqui, que és el document científic transversal de l'Institut d'enguany. Els ponents que han parlat avui i d'altres ja treballen en aquesta qüestió i estic segur que a partir d'idees que avui s'han dit potser matisaran els seus textos. Serà una gran cosa. Per altra banda, també us vull recordar que dijous d'aquesta setmana, que serà dia 10, tindrem el segon d'aquests col·loquis i en concret serà un col·loqui sobre la llengua, la tecnologia i la tecnologia de la llengua i no em voldria equivocar en l'ordre dels col·loquis. Però vaja, em sembla que ho he dit bé i en qualsevol cas veig la presidenta de la secció de Ciència i Tecnologia que em diu que sí amb el cap, d'això serveix el Zoom, que va molt bé, i doncs no m'he equivocat, és aquest, sobre llengua i tecnologia, que serà dijous d'aquesta setmana a les 4, com han tingut avui el primer. I doncs, molt bé, moltes de gràcies a tots els assistents i a tots els participants. Gràcies, Isidor. M'agradaria acabar amb una nota una mica més d'optimisme i crec que és completament real. Una mica l'analogia de la idea força que hi havia als anys 60 o als anys 70 en la recuperació de la llengua, era que això formava part d'una aspiració col·lectiva molt més general, que era d'arribar a una societat democràtica que valgués la pena. Jo crec que actualment també hem de situar la recuperació de la llengua catalana en un context, en una mobilització, diria que mundial fins i tot, que és la superació de la crisi de la diversitat, de la diversitat ecològica, de la diversitat cultural i, evidentment, dins d'un món d'equitat i de justícia. Si volem un món que valgui la pena, hem de crear un món en què la supervivència del català i de totes les altres llengües sigui viable. I qualsevol persona que es declari ecologista i que parli de sostenibilitat no pot estar en contra de la recuperació del català. És una contradicció inadmissible. I aquí és allà on crec que hem de basar la força col·lectiva més enllà de la llengua, en un projecte molt més ampli. Gràcies. Josep, vols intervenir? Sí? Bé, jo vaig fer el servei militar a Palma, em va tocar. I llavors va ser una gran sorpresa veure que els militars, que eren franquistes, i eren mallorquins, xerraven en mallorquí. A la sort del Montinent. És curiós, que la llengua mallorquina en aquell moment no tenia cap connotació política. Vull dir, en canvi, quan parlaves en català, l'accent t'entenien, eh? Ja és diferent. Aquí sí que hi havia una intenció política, perquè els catalans eren revolucionaris, oi? Vull dir, per això vaig aprendre a xerrar un poc en mallorquí perquè no me confonguéssim en català. Bé, gràcies a tothom. Gràcies als que heu seguit la jornada des de casa. Com veieu, en tindrem encara 3 oportunitats més per continuar parlant i aprofundint en totes aquestes qüestions. Bon vespre. Adéu-siau.